Ràdio Sant Feliu. La ràdio que vius. Dimarts 19 de març de 2024 comença a Ràdio Sant Feliu el programa L'alcaldessa respon. Passen 3 minuts de les 6 en punt de la tarda. Benvingudes, benvinguts a l'alcaldessa Respon, un programa de Ràdio Sant Feliu que té com a principal objectiu fer arribar les vostres preguntes a Lourdes Borrell, alcaldessa de la ciutat. Serem amb vosaltres des d'ara i fins que sigui les 7 de la tarda. Al control tècnic, Manel González, i a la conducció qui us parla, Sílvia Guillén. I, evidentment, ens acompanya de nou en directe aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell. Bona tarda, Lourdes, i benvinguda de nou. Molt bona tarda. Què tal, com estem? Bé, aquí començant ja una altra alcaldessa respon, que a part del que responc pel carrer, també responc aquí a la ràdio. També compleixes aquí. Dia del pare, Sant Josep. Felicitats a tots els Joseps, a tots els papes que avui ens acompanyen. Aprofitem la vinentesa, oi? Doncs abans de res, Lourdes, us recordem a tots els nostres oients i a les nostres oients els diferents canals de comunicació que podeu fer servir per participar en aquest espai. Vols fer una pregunta a l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell? Fes-la arribar a les xarxes socials, al correu alcaldessarespon@santfeliu.cat, al telèfon 93 666 69 85 o al WhatsApp 608 183 751. Molt bé, doncs aquestes són les diferents vies de contacte que teniu per posar-vos amb nosaltres, per enviar-nos qualsevol tipus de pregunta, queixa o suggeriment que tingueu, i l'alcaldessa de la ciutat, com dèiem, doncs, us la respondrà en directe aquí al programa. Som en directe, així que encara ens podeu fer arribar les vostres preguntes mentre duri aquest espai, és a dir, fins a les 7 de la tarda. Ho tenim tot a punt. Lourdes, si et sembla, comencem. Comencem. Doncs molt bé. Comencem amb les preguntes que teníem pendents de respondre del programa de febrer. 7 preguntes ens van quedar. La veritat és que el mes passat vam rebre un allau de preguntes i, evidentment, no vam tenir temps de respondre-les totes. En tot cas, avui ho fem, tal com havíem promès, i comencem amb una pregunta que ens envia per correu electrònic la Tània. La Tània ens demana que hi hagi més oficis al Sant Miquel, entenc, a l'Escola Taller Sant Miquel. Diu que així els nois i noies no haurien de marxar a altres pobles. També demana més ofertes de feina per ells, un taller residència a Sant Feliu perquè quan ho necessitin no hagin de marxar del seu poble. Pensa més en ells, que ens necessiten, diu la Tània. Pues bueno, contestar la Tània, que moltíssimes gràcies per fer aquesta pregunta. Recordar que tots la formació que es fa de Nou Xamfrà Sant Miquel sempre ve per la Generalitat. L'Ajuntament no hi podem fer-hi res. El que sí que també comentar, que també tenim un altre endret, que és el Portolà, que aquí també tenen llocs de feina a la nostra ciutat, cosa que abans tenien que anar també a altres espais, com a l'Alba Molins de Rei. I per el que m'està dient, estem, i també ho portàvem en el programa, reclamar la llar residència. Que la llar residència és per totes aquelles famílies que tenen nois i noies amb discapacitat, doncs puguin tindre aquesta independència de que puguin dormir fora i puguin anar també a un centre de treball, que en aquest cas podia ser Portolà o podia ser com té Jardineria Social Nou Xamfrà Sant Miquel, i també té un set de treball, que això jo crec que som un rar avis a la nostra comarca i que també ens hem de sentir orgullosos de la feina que es va fer. I tant que sí. Doncs queda resposta, entenc, la pregunta que ens feia la Tània, com dèiem, a través del correu electrònic. A Instagram, un post ens posava una fotografia i una consulta. Per què està tancada la salut i per què han tret les barbacoes? Bueno, recordem que formem part d'un consorci del Parc de Collserola, que és un indret que ells porten i que es va treure per tot el perill que tenim d'incendi, i recordar la responsabilitat que tenim tots i totes en aquests moments que la sequera, i tenim aquí Collserola, hem de cuidar molt bé de que no tinguem cap espurna perquè podíem tindre un susto molt gran. O sigui, apel·lo també a la responsabilitat de tots. Aquesta pregunta ens la feia la Mar Vergara des d'Instagram. I també rebem preguntes a través del nostre WhatsApp. En aquest cas és el Diego,
que ens fa una pregunta molt, molt directa. Què farà el consistori per l'ús i promoció del català en un poble tan espanyolitzat com és Sant Feliu de Llobregat? Bueno, a veure... Això ho diu el Diego, eh? Ah, Diego, a veure, jo no ho veig així. Tenim diferents coses. Ara tindrem la Setmana de la Llengua, que seguim treballant. Tenim també tot el tema d'estudis de tot en català, doncs l'A, el B, ho tenim aquí. Som dels primers en tota la comarca a tindre-ho, que ho tenim ara a Tovalloles, per qui vulgui anar a estudiar. Tenim també a l'Escola d'Adults, que també estem treballant-hi. Anar a la biblioteca, que es fa tot el tema en veu alta. Jo crec que som una de les ciutats que precisament tenim tot un seguit de treballs. Ara que ve Sant Jordi, també tenim el Premi Sant Jordi en poesia, tenim el Martí Dot, que és un dels de premis, que estem a la Setmana de la Poesia, i que també tancarem aquesta 49a edició, i podem estar contents perquè més de 31 joves i dones i homes s'han presentat en aquest Premi de Poesia també en català. Pues jo crec que estem fent moltíssimes coses, fins i tot tenim la xarxa d'espectacles de teatre que es fan al Centre Parroquial també en català. Abans parlàvem de referències, no? Doncs precisament el Martidó també és un referent aquí a casa nostra i a la comarca, i jo m'atreviria a dir la resta de Catalunya, perquè és un premi literari molt, molt antic, amb molta història al darrere, i premiant a joves que després han sigut autors i autores en la llarg de la nostra història. Aquests 49 anys han donat molt de sí. Doncs aquesta és la resposta pel Diego. Seguim el WhatsApp, en aquest cas és l'Antonio, que ens pregunta, bé, de fet diu que sap que com a alcaldessa porta poc temps, però el butlletí l'elaboren en un poble de Lleida. Ell proposa ajudar el comerç local, encara que sigui una mica més car, però que es quedi a casa. Sí, però ens trobem unes licitacions que ja ens les hem trobades, que podem dissenyar a casa nostra, però imprimir no ho podem perquè va guanyar una empresa. I aquí ara ens trobem en un nou període de licitació perquè s'acaba, i esperem, i també des d'aquí, pues, a tothom que ens senti, que es poden presentar, que és públic, que és obert, i totes les empreses de la nostra ciutat que es dediquin a la impressió que es puguin presentar en aquesta nova licitació. Molt bé. Doncs anem a pel Jordi, en aquest cas ens fa una pregunta d'un esdeveniment que aviat es portarà a terme aquí a la nostra ciutat. Diu, bon dia, aquest any es farà la Fira de Maig, és a dir, com tota la vida, Fira de Comerç al carrer, la que potencia el comerç local, o continuarem com els dos últims anys, Palau Falguera amb l'Exposició Nacional de Roses i la Fira Desapareguda. La zona del 8 de març queda reduïda a la Fira de Vins i Concerts. Molt civilinament, els anteriors governs s'han carregat la fira comercial. Es farà la que seria la 42a Fira Comercial Industrial del Baix Llobregat? Pues sí, li direm les festes de primavera, amb l'Exposició Nacional de Roses, és cert, i el que tindrem també és el comerç. Recuperem Passeig Nadal en comerç, recuperem Pi Maragall i Plaça de la Vila amb una carpa, amb tot el comerç, que també fem servir la moneda local, la rosa, i també la part que tanquem de l'Àurea Miró, perquè ens entenguem des de on està l'Hotel Centre fins a la Caixa, i sí que farem servir, serà també carreretes, que hi haurà la part també de comerç més alimentari, i sí que tindrem a la 8 de març, tindrem pues, el tema de degustació, i en la, on tenim davant del casal de la gent gran que tenim a l'aparcament, pues, allà tindrem les entitats també de la ciutat, que per fi també podran estar també juntes, l'Exposició Nacional de Roses que tindrem en el Palau Falguera, i en el casal de joves ja divendres també tindrem el Girafira, que és un tema nou que sorgeix, que com comentàvem el tema industrial, però com des de la indústria, no, pues fomentem l'ocupació i la formació. Que jo crec que aquest és un altre element que és important perquè les nostres joves i joves pues, puguin estar i puguin veure que hi ha empreses que necessiten gent amb una formació i on poden també ubicar aquesta formació. Lourdes, estic pensant que justament en aquesta edició de les festes de primavera coincideix de ple amb les eleccions. Ui! Les eleccions autonòmiques. Clar, jo imagino la feina que porta treballar aquestes festes, no? Tota aquesta fira
vaja, de grans dimensions, no? De les més importants a la ciutat, juntament amb les festes de tardor. I l'anunci aquest, no? De convocatòria d'eleccions autonòmiques justament al cap de setmana. Com s'està plantejant això? Com s'està treballant? S'ha hagut d'anar adaptant? Sí, clar. D'entrada fèiem servir Vidal i Ribas, no podrem fer servir Vidal i Ribas, perquè tenim tot tenen que passar en cotxe, perquè allà tenim la Junta Electoral i venen totes les poblacions que tenim al voltant, aquests 30 municipis, i és la seva Junta Electoral, hem de deixar que puguin passar. L'espai de la Sala Ibèria no la podrem utilitzar perquè també és un espai electoral i hem hagut de modificar diferents coses després del susto que vam rebre, perquè ja ho teníem tot planejat, no podem canviar-la perquè hi ha gent que també demana a veure si la canviem de cap de setmana, no es pot canviar. Tenim la nostra festa que és estructural, la podem fer. Això s'ha arribat a valorar, el fet de canviar-la? No, perquè ja ho teníem tot contractat, és que, clar, tot en marxa és molt difícil. Una cosa és que tu sapiguessis abans de moure papers i així, i dius, bueno, igual podíem treballar-ho d'una forma diferent, però és que, clar, ja està tothom en marxa, llavors és impossible. Llavors també es van comentar, bueno, però clar, us deixaran fer, clar, perquè és estructurat, sempre han fet les festes de primavera, encara que li hàgim dit una vegada fira, l'altra festes de primavera, sempre les han fet a les mateixes dades i el mateix mes. Ens ha passat amb les municipals, però clar, com que les municipals és a final del mes, no hem tingut problemes, però aquesta, clar, ens cau divendres, que nosaltres fem el pregó en l'últim dia de campanya. Dissabte, dia reflexió, i diumenge que estem amb tota la festa. Home, li diuen la festa de la democràcia, aquí ens ho prenem al peu de la lletra. Però aquí al peu de la lletra, o sigui, podem anar tots i totes a votar, a veure una exposició nacional de roses, anar a fer degustació i a gaudir de tot el que tindrem en el nostre Sant Feliu, perquè pugui vindre també gent de diferents indrets, després d'anar a votar, que vinguin o abans, el que vulguin, però aquí ens tindran amb una demostració també de comerç local importantíssim. Hi haurà temps per tot. Hi haurà temps per tot. Per cert, hi haurà els mateixos col·legis electorals, hi haurà algun canvi en aquest sentit? Sí, hi ha canvis. Hi ha canvis perquè ja ens vam trobar que, per exemple, la Torre de l'Aujar quedava molt petit, hi ha espais com el Palau Falguera, que hi ha les posicions, hi ha una taula, doncs l'hem tingut que treure, hem fet reubicació, que deixarem cartells en tots els espais que reubiquem i intentem fer que sigui més fàcil, tinguin tot el tema medi, els aires acondicionats, o així que es pugui treballar bé, perquè fa calor i quan fa fred també ens passa en alguns indrets. Hi ha espais que estaven en algun pavelló, doncs tornen a passar al menjador d'alguna de les escoles i ara ho estem aprovant ja, suposo que aquesta setmana ja ho tenim tot ja preparat per poder-ho presentar. Molt bé, perfecte. Molta feina. Sí, no, clar, que més es duplica per la coincidència, no?, en el temps. Bé, doncs seguim. Tenim un correu electrònic també que ens van fer arribar el mes de febrer, concretament la Laura García, i ens diu que des de la creació del carril bici al carrer General Manso, els veïns de la zona del carrer Sant Gabriel, carrer Països Catalans, carrer Sant Jaume, es veuen obligats a passar per la rotonda del tram baix per accedir al seu domicili sempre. Un sol carril, diverses fases de semàfor, 15 minuts més perquè sí. Per tal d'una mobilitat més sostenible, més ràpida i millor per tots els veïns de la zona, proposen canviar el sentit de dos trams del carrer República, tot en el mateix sentit, carrer Sant Gabriel, de manera que podrien accedir per la rotonda de l'avinguda Riera, gens massificada. Ens pregunta la Laura si això seria possible. Diu que l'Ajuntament no els respon a aquesta proposta que han fet per escrit. Doncs bé, no sé si de forma oral podem donar-los resposta. Bueno, comentar-li a Laura que, pues sí, que amb el carril aquest segregat de General Manso, que a més ens ve d'aquests projectes europeus també de Next Generation i que quan vam entrar a governar ja ens vam trobar amb l'empresa licitada i no hem pogut modificar res perquè els Next Generation no es pot modificar res. Sí que quan me n'he assabentat ho estem estudiant i que sí que li tornarem a dir quin és el resultat per al tema sobretot de seguretat
per uns i per als altres, no? El que no pot ser, com bé comenta, que tinguem que, si estem parlant de sostenibilitat, el tema medi ambient, i que tinguem que circular més vegades per poder arribar a veure de quines maneres ho podem solucionar. I el del tema dels semàfors, que clar, aquí és tornar a retocar també els temps. Recordem també que amb lo de la Riera Païssa, un dels semàfors que també tenien problemes és en Cel Clavé, on està el casal de joves, i el modificar una mica els temps, això ens ha ajudat també que no hi hagin cues. Llavors ens ho estem estudiant, perquè tot el que és mobilitat, recordem que la que toquem per un costat, a vegades per l'altre fem donar encara més voltes, i aquí a veure, li haig de donar personalment la raó, i ara tècnicament, que són els de mobilitat, estan estudiant aquest tema. Molt bé, doncs queda per tant en estudi. Exacte. Molt bé. Anem a per un post d'Instagram. Ens pregunten si pensa vostè, ens diuen, adaptar les guarderies públiques al nombre de nens empadronats a Sant Feliu i fer algun parc per nens petits tancat a la zona de la Salut. A veure, tenim quatre escoles bressol, amb un número d'alumnat que hi pot entrar-hi, de 0 anys fins a l'I2 i 3, aquesta franja, de 416 nens i nenes. Estem parlant d'escoles bressol escola municipals, que depenen de l'Ajuntament. Municipals, després n'hi han de privades aquí, i de la Generalitat no en tenim cap. I llavors són el màxim que nosaltres podem fer com a municipi. Per l'altre, que en fa referència al tema de la Salut, bueno, recordar que a la plaça de la Salut també tenen un parc infantil que també es va fer, em sembla que en la legislatura 15-19, no sé si el 18 o així, que la vam acabar, que era nova, que a més té aquella espècie de gasolinera que és divertida i que té tema adaptat, i que de moment tenim aquesta aquí. Amb un altre indret de la Salut pues no està, i l'altre ja tindríem que estar-ho mirant si per la Pineda, però queda molt allunyat, crec, del centre que tenen. En tot cas, el que demana és un parc tancat pels més petits, entenc que dins del mateix parc infantil potser hi ha alguna zona, no?, que es podria valorar. Allà el que ens hem d'estudiar és el tema dels tendalls, de fer zones també d'ombra, que és el que estem estudiant. Llavors, fent això, mirarem a veure si cap algun. L'únic que sempre està molt massificat, hi ha molta criatura que ja està bé. Fer un altre, no, dintre, tancat, a veure, doncs és una manera d'estudiar-nos-ho quan anem a fer el tema d'ombres, perquè l'estiu ens vindrà un estiu dur, i tenim que anar creant també aquests espais. Que no molestem els veïns, perquè és l'altre. Perquè tenim Lluís Rius, que ens dona els patis cap allà, i depèn de com posem els tendalls, pues aquí és on estem fent l'estudi, que no molestar també els veïns. Molt bé. Doncs amb aquesta pregunta acabarien les que teníem en nevera, aquelles que van quedar pendents del programa de febrer. I ara doncs comencem a donar resposta a aquelles que hem anat rebent fins a dia d'avui. Començarem pel bloc d'espai públic, que és el que més ens ocupa, i comencem per un WhatsApp que ens envia l'Alberto. Diu que li agradaria preguntar-li a l'alcaldessa si es farà alguna política en relació a la tinença responsable d'animals de companyia. Es troba constantment amb els carrers bruts i els parcs com el Palau Falguera, on es fa servir, segons diu, com a pipicant per a alguns ciutadans, on no es recullen els excrements o fan pipí a qualsevol lloc. En algunes localitats es fan campanyes de responsabilitat i en altres, doncs, es decideix sancionar les infraccions. Durant les eleccions es feia campanya per mantenir els carrers nets i com procedir a recollir mobles, trastos vells. I estaria bé, ens diu l'Alberto, que es fes el mateix en aquest aspecte. Bueno, comentar l'Alberto que estem en plena campanya també de civisme en aquests moments, que ja ho estem fent, que tenim també agents cíviques. Apel·lem a la responsabilitat de tots els veïns i veïnes que tenen gossos, recordar que no poden anar amb gos deslligat en els parcs, i que sigui on sigui el carrer, fins i tot dintre dels pipicants han de recollir els seus excrements i anar amb una botelleta també per si no arriben als pipicants. Sí que és cert que amb tot i això s'estan posant sancions a les persones que ho trobem.
I sí que és cert que amb el tema de sequera, veure que els espais estan tan secs, la gent, no tota, perquè hem de dir que hi ha molta gent que té gos i és molt responsable, no, perquè si fos tota que fos irresponsable, li asseguro que no podíem sortir al carrer. El veure tot sec, que sembla que realment ho estiguin utilitzant per anar amb el gos, i no s'ha de fer, perquè després, si no, tindrem que prendre altres mesures, que serà no poder travessar amb el gos als parcs. I aquí també, al final, tindrem que prendre mesures encara més dràstiques. Perquè no arribem a això, apel·lo a la responsabilitat, donar-li la tranquil·litat que estem fent tot el tema de la campanya, que hi ha les agents cíviques, que la policia local també està, i també comentar que hi ha indrets que hem de posar policia de paisà, perquè és la manera que tenim també, sobretot amb els gossos deslligats, que això també és un perill. Molt bé. Anem a una altra pregunta que ens arriba a través de WhatsApp. El Sergio ens pregunta quan es farà alguna cosa per controlar que el Parc Nadal no sigui un pipicant. Portem mesos denunciant-ho. Hi ha hagut casos de nens amb picadures de puces. Tot està ple de pis, de gos i de caques. Ningú mai ho vigila. No hi ha hagut mai un policia posant ordre. Aquest és el, és la queixa, vaja, que ens trasllada el Sergio. Bueno, al Sergio li tinc que comentar el mateix que en l'altra pregunta que hi ha hagut. Sí que n'hi ha, el que no tenim és un vigilant de parcs. En cap parc no en tenim cap vigilant. El que sí que hi ha la policia, que sí que travessen allà, i a més recordem que és un espai que també per anar cap a l'estació provisional també hi anem. El problema que tenim més gran en aquest moment és la sequera, que no ens permet regar res, i el que sí que fem servir de l'aigua que portem regenerada és per netejar els carrers, els contenidors i els arbres que tenen 2 o 3 anys, que en aquests l'ACA ens va donar el permís per poder-ho fer. L'altre, el que he dit, estem en una campanya gran de civisme, tenim les agents i estem posant sancions a les persones que no ho fan bé. Llavors també recordo i apel·lar a la responsabilitat de cada una de les persones que tenen el gos, perquè per nosaltres ja hem posat la regidoria també de benestar animal, i per un costat és cuidar, però per l'altre també la responsabilitat del que és públic, que l'hem de mantindre entre tots i totes. Anem camí de 7:15 de la tarda, seguim en directe, l'alcaldessa respon. Ara el que farem és escoltar un àudio que ens han fet arribar també a través del nostre WhatsApp, és una ciutadana, la Judit, que ens diu el següent. Hola, senyora alcaldessa i companyia. Soc la Judit, veïna del barri de Salut i mamà d'una nena de 4 anys. Normalment anem sempre al nostre parc, que és el de la plaça de la Salut. I jo, com a moltes papes i mames que estem allà, ens queixem diàriament de la brutícia que en tenim al parc infantil. Hem posat queixes mitjançant l'aplicació Milloren Sant Feliu, Instagram, Twitter i a més, jo encara estic esperant que em responguin de quan vindran a netejar el parc, perquè això és intolerable. Fa mes i mig que vaig posar la reclamació mitjançant internet i encara estic esperant. Com pot ser que des del estiu passat hagi el dispensador de gasolina sang seca? O sigui, això és intolerable. A més, no en tenim bossa a la paperera. El camió està brut. O sigui, les nenes i nens que van totes les tardes acaben la roba directament per anar a la rentadora. I si vostè ve alguna vegada amb nens petits o acompanyant alguna persona, escoltarà que el gruixador, quan gruixem els nostres fills, hem d'agafar tovalloletes perquè acabem amb els dits negres. Fes-hi una ullada, perquè jo estic indignada i estic esperant encara que algú del servei de neteja passi. Si no ho fan, ens veurem obligats a agafar xabó i anem una tarda amb cubell d'aigua i rasca, rasca, perquè això ja passa de castany oscur. I no soc l'única. Moltes gràcies, espero una contestació i alguna resposta efectiva per netejament. Gràcies i bona tarda. Bueno, Judit, jo no sé com ve aquest àudio, però sí que el 23 de febrer es va anar a fer una neteja exhaustiva amb sabó. I també ahir, em sembla, o avui anaven també,
i a partir d'ara aniran, no? A l'ús, com hem parlat abans d'aquest espai de jardí d'infants, també s'ha notat de l'ús que fan servir. Perdoneu. Estàvem parlant d'aquesta manca de neteja del parc infantil de la plaça de la Salut amb aquest àudio que ens enviava la Judit, aquesta ciutadana que té una filla petita de 4 anys que normalment va al parc infantil que hi ha a la plaça de la Salut i es queixava d'aquesta brutícia que hi havia als elements de joc i també de la manca d'actuacions després d'haver fet queixes a través de diferents canals com l'app Millorem Sant Feliu, Instagram, Twitter i ara també Ràdio Sant Feliu. Escoltem una miqueta de música i de seguida seguim amb el programa L'alcaldessa respon. Passa un minut de 6:45 de la tarda, estem en directe aquí al programa L'alcaldessa respon, amb l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell. Tot just acabàvem d'escoltar un àudio de la Judit, que es queixava de la manca de neteja del parc infantil que hi ha a la plaça de la Salut. Lourdes, ens estaves explicant, va ser que hem tingut un atac així de tos, que hem hagut d'aturar perquè dic, home, estem en directe, tampoc és plan. Comentar-li a la Judit que sí que es va rebre les seves queixes, que, a veure, recuperem una miqueta recordant que anem cada dia a buscar una cuba d'aigua regenerada, en el que serveix per al tema de la neteja i no, a vegades no arribem a tot. Que tant li passa en aquest parc infantil, com també ha passat també a la plaça de Can Calders, que m'ha estat a fer una neteja exhaustiva, i el que sí que es va fer, em sembla que sobre el 23 de febrer es va anar a fer una neteja amb sabó i ben netejat, avui o demà també hi anaven, i ara ho tenen ja posat perquè puguin anar-hi, perquè té un ús, fa un moment que parlàvem també del parc infantil de la Salut, doncs té un ús que hi van moltes criatures, i és lògic que, bueno, per molt que vulguis mantindre-ho, doncs que s'embruta i aquí amb tota la raó que té de la Judit d'això, però que estigui tranquil·la que s'hi ha anat a fer-ho. S'ha anat a rentar amb sabó perquè estigui net i puguin gaudir els nens i les nenes. Llavors també una miqueta aquí, apel·lant a la responsabilitat, lo de la bossa de la paperera, doncs ja parlarem també de que les vagin reposant, que és raro que no hi sigui. M'he quedat així també sorpresa, que també ho comentaré. Molt bé. Anem per un correu electrònic que ens envia en Sergi Picazo. Diu, el meu nom és Sergi Picazo, soc veí de Sant Feliu, company de professió, per cert. Quants carrils bici estan previstos fer en aquest mandat? On seran? A quins carrers? Quants quilòmetres? Quants d'ells es faran durant el primer any, tenint en compte que l'emergència climàtica que pateix el planeta és una qüestió urgent? Seran carrils bici homologats i amb separació o suposats carrils bici com els perillosíssims pels infants que s'han fet només pintant el terra i compartint calçada amb cotxes i motos a la Rambla o al carrer Ramon i Cajal? A veure. Moltes preguntes, eh? Sembla periodista, oi, en Sergi Picazo, amb aquesta pregunta? A veure, jo el que li puc dir, els que no estan segregats no vol dir que no compleixin, perquè no solament nosaltres, Barcelona, moltes poblacions, o sigui, formen part també de que pots compartir entre cotxe i poder anar i tindre un carril bici. L'altre és que li puc comentar que han fet més de 5 quilòmetres de més des del 2020 que n'hi ha de més. Tenim una xarxa pedalable que no arribem a 13 quilòmetres, em sembla que són 12, 70 i pico, 75 o així, que ja tenim fets. Què estem fent? Que hi ha una xarxa que falta ara, em sembla que som 1.000 metres en tema de Marquesa, encara ens falta Conde Vilardaga, i ara el que estem fent és el planejament.
ara quan tinguem el planejament i puguem, sobretot, no solament les internes de la ciutat, sinó tenim que comptar, ja no comptem les externes, les que ens comuniquen cap a Sant Just, Sant Joan d'Espí, que després podem anar ja cap a les altres poblacions o cap a la de Molins de Rei. Aquí hem de comptar que no solament has de comptar aquesta interna, sinó totes aquestes que ens uneixen, que realment fa que tinguem també més quilòmetres de carril bici. Per cert, ara estic pensant, fa poc es va posar en marxa aquest en bici, que dèiem que quedaven ja poques estacions per col·locar bicicletes, ara entenc que ja estan totes en marxa. Està funcionant? Està funcionant bé? Està funcionant molt bé. Hi ha molt de nois i noies i persones més grans que ja s'han tret també. Recordem que els hi serveix, és anual i serveix tant per aquí de Sant Feliu com perquè després agafis també les de Barcelona, em sembla que 25 euros anuals que feien servir. Ara ens presentaran també des de l'àrea metropolitana els usos, ara ja les tenim ja acabades. Ara fa pocs dies que també s'ha posat la que hi havia, està entre el Parc Nadal i l'Escola Nadal. I crec que té un ús perquè, bueno, vas veient que falten bicicletes, doncs les vas veient que n'hi ha, o sigui que realment totes aquestes que també estan a prop del que és l'estació està funcionant i la del tram també està funcionant molt bé. Les que tenen més intermodalitat. Exacte. No? Molt bé. Anem a per un altre correu electrònic, en aquest cas ens l'envia en Joan. Diu, bon dia, no sé on adreçar-me per posar una queixa sobre els elements d'arquitectura hostil del Banc Sabadell de la plaça de la Vila. L'altre dia el meu nen de 5 anys va caure amb la bicicleta i s'ha fet un blau gran a la cama degut als elements metàl·lics instal·lats a moda d'arquitectura hostil. En una plaça tan cèntrica que hi hagi elements d'aquest tipus em sembla horrorós i perillós. Bueno, això és del Banc Sabadell, que són els que ho han posat com a element decoratiu i en aquí sí que se'ls ha de dir amb ells directament també i nosaltres també de que aquests elements a vegades passen massa al costat pues, causa caigudes i en aquest cas pues, s'ha de treballar amb ells perquè ho millorin. Molt bé. Doncs tanquem aquest bloc d'espai públic, anem a altres qüestions. En aquest cas, una pregunta que ens fa la Núria a través del nostre WhatsApp, referent a les instàncies que es presenten a l'Ajuntament, per què no es compleixen els terminis de resposta? En el meu cas, en tinc de fa més de 2 anys. Sembla ser que algunes estan aturades als serveis jurídics, d'altres que no sé on paren, però sense resposta ni solució. Quan reclamo, em diuen que faci una instància per reclamar. Sembla una mica absurd si no se'm responen cap, no? Bueno, jo comentar-li que responem les instàncies, les responem. En aquest cas també es pot adreçar a la seva regidora o regidor de barri, depèn d'on sigui, si està en el barri centre, pues, té el Jaume Manyoses com a regidor, si estan a la part de Can Bertran té la Mònica Lafuente en el casal de joves, aquest dilluns precisament han tingut regidors de barri, a cada un dels barris els té i també la poden acompanyar i ajudar en aquest cas en la instància, perquè totes les instàncies es contesten. L'altra és, si t'agrada o no t'agrada, a vegades la resposta que hi ha, no? Llavors, com que tampoc em diu coses molt concretes de què és la instància, tampoc li puc estar contestant en aquest moment. I si veu que li torno a reiterar que no fa falta que torni a fer una altra instància, sinó que digui el número d'instància en el que no se li ha contestat i se li pot fer. Però, vamos, jo he estat preguntant també i a cada una, a vegades trigues més, trigues menys, si has de fer un informe, que això també a vegades no ho volem entendre, això també ens ha passat amb alguna cosa, si són respostes que les tenen, contesten ràpid, si ha d'haver un informe jurídic, tècnic i de més, doncs a vegades trigues una mica més. Molt bé, doncs anem a per una pregunta que ens arriba a través del correu electrònic, la Maria Rosa Cabrera, diu, buenas tardes, ¿me puede concretar con la mayor precisión posible en qué ha mejorado la vida de los ciudadanos de San Feliu y la de la ciudad en su conjunto con las políticas del Gobierno de la Generalitat ahora en funciones? Gracias anticipadas por contestar. Bueno, jo li puc dir que, a veure, l'únic que hem tingut durant aquests més de 10 anys és dificultats o retallades que les hem tingut o llistes d'espera en tema de serveis
en tema de salut, i aquí tothom s'ha queixat. L'altre, vulgui o no, pues, tancament de línies, que estem en el tema d'educació. Uh-huh. Ells poden anar dient que baixem ràtios i que baixem ràtios, però tanquem línies. És aquí que ens passa l'hora de... Aquesta, per aquest curs que ve, de primer d'ESO, ens passa Nadal amb l'I3, i aquí pues, comentar-li pues, que tenim queixes en aquest sentit. Esperem que, el tema sanitari, que és el trasllat del Cap Rambla, pues, ho aconseguim, almenys és de les coses que hem reclamat fins i tot en aquests pressupostos de la Generalitat que s'han quedat penjats i que per això estem ara a eleccions. O sigui, esperem que resolgui. També teníem el tema del Palau de Justícia que no ens ha arribat. Pues, bueno, pues, estem queixosos a nivell de Sant Feliu també, les necessitats que tenim i el que ens falta. Pues esperem que tothom vagi a votar el diumenge, en les festes. Molt bé. Em sembla que tenim una persona a l'altra banda del telèfon, un ciutadà o ciutadana. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. El seu nom, si us plau. Sí, sóc la Núria. Núria, hola, Núria. Hola, mira, és en referència a aquesta pregunta de les instàncies que tot just li heu comentat ara a l'alcaldessa. Sí. I, bueno, m'ha sobtat perquè diu que les instàncies es responen. Li puc assegurar que no es responen. Jo sóc conscient que hi ha respostes que et poden agradar més o menys, però hi ha una resposta. En aquest cas... jo li dono el detall de les que vulgui, val? N'hi ha que fa més de 2 anys que estic insistint i no hi ha resposta. Uh-huh. Val? Llavors, bueno, que em digui a on li faig arribar, que es brini i que miri per què no hi ha resposta. Uh-huh. Núria, estic al micro. Escolta'm, si m'ho pots enviar a alcaldia@santfeliu.cat i ens dones el número d'instància. Jo les de fa tant de temps, no ho sé, li puc dir que exacte, les, que, les que tinc jo d'instàncies i el mateix que pues, pots entrar en directe i fer-me la pregunta i que em feu preguntes per WhatsApp o per algun indret. Si alguna cosa, com també m'ha passat amb algú, doncs el número d'instància la busquem i miro el perquè no se t'ha contestat. Vale, a vegades és el que li comentava també aquí la Sílvia, la conductora, també d'aquí de l'alcaldessa Respon, és el tema que a vegades si demanem depèn de quins informes, o és jurídic, o és d'arquitectes, o així, doncs triguen una mica més. Sí, llavors, però poden trigar quasi bé 3 anys? No, per això t'estic dient. Pues, és el que et dic. Clar, jo aquesta sí que tant de temps no ho sé. De fa anys, vale? Vale. De fa un parell d'anys. Però és que és igual, n'hi ha una de fa 8 mesos, molt fàcil, que és saber on es posaran uns contenidors del carrer Joana Raspall, els que ara estan davant de l'hotel, és molt fàcil de respondre i fa 8 mesos i encara no s'ha respost. Pues aquest el puc dir jo, que és a la vorera de davant, on està el cartell de la Joana Raspall. Sí. Una mica perquè és l'únic lloc que no molestarà, no ocuparà... Vale, perfecte, doncs mira... I seran soterrats perquè jo quan vaig entrar em van dir que serien de superfície i sóc jo mateixa que vaig dir que si són soterrats tot a Can Bertran, doncs allà no aniran de superfície, tenen que anar soterrats ja. També. Val? Pues mira que fàcil és, ens demanen instàncies i no es responen. Pues ho lamento, vale, llavors, jo sí que t'ho puc comentar això. Demano agilitat en el tema administratiu, si us plau. Molt bé, Núria, pues moltíssimes gràcies i envia'm això de les que no i a veure si te les puc trobar. Vale. Gràcies. Pues gràcies. Gràcies a tu. Gràcies, Núria, per la teva participació. Adéu, bona tarda. A vosaltres, adéu. Adéu. Doncs la Núria, que necessitava una resposta més concreta, crec que se li ha donat. Anem a per una darrera pregunta que ens formulàvem a través del WhatsApp. Pregunten per quan es preveu tenir les dues vies operatives segons la planificació d'ADIF. Amb l'estat actual d'una via, la freqüència de trens és molt menor. I dono fe.
Sí, pues això és fins que se'ns acabi el soterrament, no hi ha un altre, no podem fer res perquè no podíem moure, tindre dues vies, perquè anàvem molt al costat d'uns edificis. Llavors es van calcular tindre només una sola via i això, clar, produeix retards tant per un costat com per un altre. I una vegada ja passem a soterrat ja tindrem dues vies. Molt bé. Aprofitant la vinentesa, sempre que ens visites hem de preguntar per l'estat actual del soterrament. És una obra llargament esperada, està en marxa. On time. Volem saber exactament ara mateix què és el que s'està fent, és a dir, amb què s'està treballant. Mira, ara mateix estem fent una passarel·la, sí. Perquè com que ens hi estem tan implicats a dins, per on està darrere del casal de la gent gran, que serà el que quan no tinguem els dos ponts de Verge de Montserrat podem travessar d'un costat a l'altre. Hi ha molta gent que em pregunta i per què no hi ha ascensor. Doncs no hi ha ascensor perquè s'espatllen, com hem vist també a l'estació, i hem de procurar durant el màxim de temps que puguem passar d'un costat a l'altre. I dic el màxim de temps perquè encara que tinguem el tren soterrat, fins que no tinguem tot, poder passar d'un costat a l'altre, segons quins indrets tenim dificultat. Llavors hi ha aquesta passarel·la gran, que la tenim aquí, per sota terra que no veiem des del carrer Comerç, ja estan, no arriben encara al pont de la Salut, però ja estan quasi bé per allà, que és important, que estan fent ja tot el tema d'aquella imatge que vau veure en l'anterior butlletí, que impacta, que no veus, però estan traient un camió de terra cada hora, de dilluns a diumenge, dia i nit. O sigui que per sota també estan treballant. La Riera de la Salut segueix en el seu tema. Penseu que és una obra d'enginyeria important. El tren passarà per sobre i la riera per sobre el tren. Després tocarà també arreglar-ho. I de moment estem en aquests punts així més visuals que tothom anava veient aquella estructura verda i què era allò. Pues ara ho explico. És aquesta passera que passarem d'un costat a l'altre. Qui vulgui anar per les escales, jo aniré per la rampa. Perquè quan he vist les escales i pensé, anirem per la rampa. I voler fer exercici per pues les sí, escales. Pot fer-ho, en plan Rocky. Molt bé. Tot just demà, si no m'equivoco, finalitza el període de preinscripcions a les escoles d'aquí de la nostra ciutat. Com deies, una preinscripció marcada pel tancament de dues línies, una a infantil, a I3, i l'altra a primer d'ESO. Aquí vam tindre una reunió i els hi vaig comentar també. El tema és, no és el mateix que obris inscripcions amb les places, amb l'obertura, que les obris sense, perquè et diuen, no, si veiem que n'hi ha més, l'obrirem. Dic, home, no s'apuntarà ningú si les veu tancades, perquè com a pares el que fas és anar-te a assegurar en primera instància on te vols estar. L'altre és que si tens algun germà o germana que teòricament ho han tingut en compte. Ja em van dir que de la mateixa manera que es tanquen es obren, però no és una bona solució. Jo ja els vaig dir que si la solució era baixar la ràtio a 17 o a 16, doncs que es tenia que baixar. El tema és no tancar perquè també és acomiadar professorat, que això també ho hem de veure. I per l'ESO també igual, i sapiguem que la Olorda tenim el batxillerat artístic, que també ho tenim a la nostra ciutat, llavors jo crec que en aquests moments el mateix que tenim a vegades natalitat i baixa de natalitat, en aquest sentit pues, es tindria que poder mantindre's, perquè el que volem és tots i totes, crec que anem tots igual, és tindre educació de qualitat en la nostra ciutat i pública. També estem a punt de canviar d'estació, arriba la primavera, I es manté la sequera, malauradament. Sí. No sé si a nivell d'Ajuntament hi ha previst fer alguna mesura extraordinària, algun tipus de com podríem dir, de restricció, més enllà de les que preveu la Generalitat de Catalunya, no sé si a nivell sí, municipal. Sí, les han fet. Les han fet que de dilluns a divendres els espais esportius no es dutxen. En canvi, el cap de setmana, quan tenen partit, que és cada cap de setmana sí, cap de setmana no, en la nostra ciutat, sí que poden fer servir les dutxes. És una altra... Quan juguen a casa, eh? Quan juguen a casa, llavors sí. Llavors és una mesura. De moment estem fent aquesta i anirem fent paulatinament a mesura que ens trobem. Recordem que l'altre
restricció a nivell de, del decret de la Generalitat podia sorgir, ens han dit que a finals de juny si no plou, però de moment estem en aquest estadi. Estem, les noves dades és que ens diuen que gastem 141 litros persona i dia comptant empreses. Que llavors també jo crec que estem en una ràtio baixa, però tot i així tots hem de fer tot l'estalvi d'aigua possible. Clar, és que hi ha ciutadans que es queixen, no?, que precisament s'està demanant un esforç a nivell particular quan realment són grans empreses les que estan, doncs, no diré malgastant l'aigua, però com a mínim fent molt d'ús. Ara l'àrea metropolitana ha enviat, en el si de l'àrea metropolitana, 24.000 cartes ja d'empreses i persones que estan gastant per sobre dels 200 i empreses que estan per sobre de la seva ràtio d'aquell 25% que tenien que baixar. Llavors ara ja està una vegada la maquinària també en marxa. Que aquí també tothom que tingui clar que no pot regar la gespa que tingui ni omplir la seva piscina que tenen. I estan també ara, hi haurà un tema de conscienciació que ens ho fan des de l'àrea metropolitana per tots els municipis, que amb el tema de que és el mateix no omplir una piscina que omplir no sé quantes piscines de les petites, que això ho tinguem per l'estiu també ja treballat. Ja ho vam estar comentant, però precisament el fet que hi hagi restriccions d'aigua també fan més difícil mantenir la ciutat neta, és a dir, la neteja de carrers i places, es fa amb aigua i és més complicat encara. Per això ho he comentat, que no podem fer aigua de reg, que fem servir lo de la cuba, que anem al Prat cada dia a recollir-la i tenim l'obligació de gastar-la el mateix dia. Llavors es fa més difícil que pots netejar un barri, doncs has d'anar-hi diversos dies per poder-ho fer. Però aquí estem tots i totes treballant per lo mateix, o sigui que volem mantindre i volem també la responsabilitat de la ciutadania d'acompanyar també i ajudar en aquest punt. Molt bé. Doncs ho deixem aquí. Lourdes, gràcies per acompanyar-nos un mes més. Recordem que totes aquelles persones que ens heu adreçat aquí al programa una pregunta i que l'alcaldessa doncs es respost en directe, rebreu l'enllaç al podcast amb la resposta que s'ha donat. Recordem també un cop més les vies de contacte que tenim amb aquest programa, perquè ja sabeu que les anirem acumulant, totes aquelles preguntes que ens feu arribar, les anirem acumulant per poder-les tractar en el programa del mes vinent. Recordem quines són aquestes vies. Vols fer una pregunta a l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell? Fes-la arribar a les xarxes socials, al correu alcaldessarespon@santfeliu.cat, al telèfon 93 666 69 85 o al WhatsApp 608 183 751. Doncs el control dos hem tingut el Manel González i a la conducció que us ha parlat fins ara Sílvia Guillén, aquí als estudis la nostra alcaldessa, Lourdes Borrell. Lourdes, com sempre, moltíssimes gràcies. Bueno, gràcies a vosaltres i a totes les persones que ens han fet aquestes preguntes. Gràcies per participar. I esperem que siguin moltes més. El mes que ve, cap problema. Recordeu que a radiosantfeliu.cat podeu tornar a escoltar, descarregar o compartir el podcast de l'alcaldessa Respon. Que tingueu una molt bona tarda i a reveure.